2-712, reconèixer els deutes segons la relació 1/16 de reconeixement extrajudicial de crèdits corresponent a factures i despeses de crèdit, a despeses de l'exercici 2015 i anteriors. S'aprova el reconeixement? Doncs vol procedir a votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Abstenció. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 23 vots a favor, 2 vots en contra i una abstenció. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot.